te tocar natura. Chico, què vas a caure? No et preocupes, que avui et porte la solució. Avui, en oci educatiu d'anar per casa, natura, everywhere. Hola, confinats i confinades! Què tal? Mireu, trobem a faltar la natura. Estic que necessito comer la natura. Et vas a ficar verd com Hulk. No et preocupes. No us preocupeu, perquè avui en anar per casa vos portem una solució. Resulta que la nostra amiga Ruth, que és una tia que fa unes fotos guapíssimes, canilleta en rama, ens ha enviat un vídeo i ens ha donat una idea. Total, que hem decidit ensenyar-vos el vídeo i a més de pas ensenyar-vos algunes de les fotografies que ens han enviat, explicant-vos alguns conceptes que potser vos ajuden a millorar les vostres fotos. Ahí està l'Instagram. I a més, que vos... per a contar-vos què és el que a nosaltres ens han evocat aquestes fotografies. Esperem que vos agrade. Perfecte, no la tocarem, però la plasmarem. Okay. Anem al lío. Hola Laura, hola Miquel, com esteu? Doncs estic així a la terrassa de casa i vos envia aquest vídeo per explicar-vos que l'altre dia estava un poquet trista, perquè, sabeu, trobo molt, molt, molt a faltar caminar per la muntanya i la natura, i veure l'horitzó, i veure com explota la primavera. Però de sobte em vaig adonar de que la natura està a tot arreu, de que la podem trobar a un raig de sol, a unes llenties que tinc germinant, a l'aigua que eix de l'aixeta, a les flors que estan florint, com aquesta d'aquí, o inclús al nostre propi reflexe del mirall, perquè nosaltres també som natura. La natura ens connecta, i ens connecta a nosaltres mateixes i ens connecta amb altres realitats i ens fa aprendre dels petits detalls. Així que vos envie un regal i espero que pugueu gaudir de la natura que tinc a casa. Una abraçada. Adeu! A aquesta primera foto el que tenim és un primer plànol de l'aigua i després tenim unes plantes al fons desenfocades, donant així més importància al que tenim en el primer pla. En aquest cas, l'aigua es relaciona amb la vida, com ja sabeu, i a mi em recorda, per exemple, al moviment o a la fluïdesa de l'aigua. En aquesta fotografia el que podem apreciar és la increïble simetria que trobem a la natura. Aquesta foto tan divertida que ens demana la nostra amiga Ruth ens ha agradat moltíssim per a parlar-vos dels colors i dels contrastos. I, com ja veieu, ella ha utilitzat materials que tenia a casa per a crear un ninot molt divertit que, d'alguna manera, ha millorat la fotografia i, la veritat, ens ha fet somriure. I, com veieu, així estan les famoses llentilles germinades de les que ens estava parlant abans Ruth, que, una vegada més, també són exemple de la natura. En aquesta foto, una vegada més, utilitzem la llum i, com veieu, l'efecte dels raigs del sol travessant les fulles és impressionant. A més, amb el cel avorronat que tenim, la veritat és que l'efecte és molt guai. Utilitzarem aquesta imatge per a explicar-vos un concepte fotogràfic que es diu la regla dels tres terços, que consisteix en dividir la nostra quadrícula en tres files i tres columnes, de manera que l'objecte que volem fotografiar quede sempre en el centre. Com podeu veure, a més, s'aprecia la perspectiva i dona una idea de profunditat, que també podem observar en el cel, atès que la diferent textura dels núvols s'accentua per la llum. Aquesta fotografia, per exemple, ens serveix per a parar-vos de les siluetes i de que, una vegada més, la natura està, com diu Ruth, everywhere, és a dir, a totes bandes. Aquesta foto, la veritat és que no podia faltar amb un primer plànol de la lluna, com veieu, meravellosa, perquè jo, la veritat, sóc una enamorada de la lluna. Qui us ha cregut? Mare de Déu! N'hi ha natura per tots els llocs, sí. Però n'hi ha que fotografiar-la. Per tant, esperem que feu les fotos, comenteu-les, etiqueteu... Nosaltres anem a intentar fer totes les fotos que puguem. Sí. Intenteu trobar vosaltres la natura que teniu al voltant. No és a soles pintar o dibuixar, també pot ser amb fotografies, com acabeu de veure. I el de sempre, connecteu-se. Connecteu-se a la natura. Connecteu-se. Com Avatar. Pues bueno, confinats, confinades, per favor. Subscriviu-vos, comentaris, fotos, la campaneta, tot. És que ja ho sabeu, però nosaltres ho repetim. Així que, fins al pròxim vídeo. Sí, adeu.